Els verbs de la tercera conjugació són aquells que acaben en -ir. N'hi ha de dos tipus, incoatius i purs. Avui veurem els incoatius. La majoria de verbs de la tercera conjugació són incoatius. Fixem-nos en l'exemple de servir. Hi ha la part que no canvia, l'arrel. Llavors afegim eix en algunes persones i a continuació la terminació. Jo serveixo, tu serveixes, ell serveix, nosaltres servim, vosaltres serviu, ells serveixen. Fixem-nos que la tercera persona del singular no té terminació. I fixem-nos també que les dues persones que no afegeixen eix són nosaltres i vosaltres. Els altres verbs del mateix grup segueixen el mateix model. Per exemple, llegir o fregir o vestir. Però compte, si és un verb pronominal, com vestir-se, llavors també hem de conjugar el pronom. Espero que us serveixi.